El govern invertirà a Eivissa 51 milions d'euros el 2017. La major part, gairebé 24 milions, es destinaran a la Conselleria de Territori i principalment al pagament de la concessió de les autovies de l'illa. També té un pes important la Conselleria de Medi Ambient, que s'endú 15 milions, una part dels quals es destinaran a infraestructures hidràhídriques. En total, el finançament dels consells augmenta, en concret el d'Eivissa, s'endurà 4 milions més que enguany, de manera que rebrà en total 48 milions d'euros del govern l'any que ve.